Bueno, jo vinc de família que meus pares ja tenien un forn en la plaça ja fa molts anys, després de vindre d'immigrants de França. Entonces obrigueren meus pares a agarrar un traspàs d'un forn, així en Alboraya, i en la plaça, i després jo ja continué pues, venint així. Venia a portar el pa així i després ja me quedé jo així quan la dona se jubila. Jo el que més m'agrada és el contacte amb la gent. A mi m'agrada molt parlar amb la gent, empatitzar en ells i bueno, la familiaritat que tenim en el negoci m'agrada molt. Els records són molts perquè trates amb molta gent, entonces empatitzes amb moltíssima gent, perquè bueno, és la teva família també, en un sentit, perquè diàriament parlem. Entonces, jo això ho valoro molt. D'Alboraya m'agrada, pues tot, m'agrada la seva gent, la seva horta m'encanta i, bueno, i com és la gent també m'agrada molt, molt familiar. Espero que se recuperem tots pronte i sobretot en salut, clar, perquè si no tenim salut no podem tindre treball. I, bueno, i que se recuperi sobretot el xocolate de comerç, que se potencie i que la gent sàpiga que estem ahí, que hem estat ahí durant tota la pandèmia ajudant-los i, bueno, i ara que recolzen un poquet el xocolate de comerç.